Abans, el que ha dit ell, no hi havia ni retail, i si n'hi havia, hi havia el Pepito a la cantonada, el Menganito que venia de Madrid con su tiendecita, i ja està. Ara tenim que si et ve un d'internet, és que hi ha ni de cap país, d'un núvol, no? I al final dius, bueno, i amb això com competim? Amb quines eines ho podem fer? Perquè clar, aquests són grans mossos que venen, nosaltres som aquí, els de tota la vida, aquí amb la nostra empresa, no? Venen onades molt grans. Dins un món tan global, amb tantes amenaces i tants canvis que hi ha de forma permanent, formar part de Comertia crec que ens ajuda molt al desenvolupament de les nostres empreses i reafirmant-nos com la vocació que som en un món de multinacionals, la reafirmació de l'esperit del retail català com un món tan canviant i tan agressiu, entre cometes. Diria que els dos principals reptes que em vaig trobar com a president van ser consolidar el discurs i donar també més notorietat externa a Comertia. I per això el que vam fer va ser crear l'indicador de retail, que encara es publica a la premsa. És una eina que vam treure el 2010 i que més hem estat treballant i impulsant. És a dir, és tota una feina de tot l'equip de Comertia que estem involucrats. Tots tenim unes certes inquietuds, unes certes problemàtiques i és important transmetre directament als que prenen decisions el que nosaltres entenem que és bo per les nostres companyies, pels nostres treballadors, per la nostra societat. Al final protegeix els interessos de la petita i mitjana empresa. No? En aquest període de 20 anys hem passat 3 crisis importantíssimes. I com a conseqüència el procés d'adaptació d'aquesta gent, d'aquests empresaris, en aquestes noves situacions, és duríssim. Quan no tenim una pandèmia tenim una guerra, o quan no tenim una crisi política, en fi, sempre hi ha coses, no? I quan estàs en una associació com la nostra, també trobes molt de recolzament. Compartim, jo crec, molts valors, no? A Comertia, començant per el que hem viscut a l'última pandèmia, la famosa paraula, no? La resiliència, o aquesta capacitat d'esforç o de perduració. Aquests darrers 2 anys han estat un infern. Comertia sempre va estar allà, de forma constant, tranquil·la, sense fer soroll. Teníem contacte directe amb les administracions i rebíem la informació pràcticament quan es produïa. No? Compartíem totes les notícies que anaven sortint, però a temps real i la gent anava a tota castanya. Estaven tots pensant en el mateix, com salvar l'empresa, i la veritat és que era digne d'elogi. Va ser un moment de salvar-nos tots, ajudant-nos tots. Jo ara m'imagino haver-la passat alone, sols, sense tindre tots aquests feedbacks canalitzats per part de l'associació, de les experiències, de com cadascú estava prenent les decisions. Vamos, fundamental. Principalment, com a president, m'ha tocat un moment que certament tinc que dir que l'aprenentatge que heu tingut a nivell personal compensa tot l'esforç que s'ha fet. L'escalf dels companys i l'empatia de tothom va ser realment molt emotiu. Això és Comertia. La conjunció de forces que hi va haver, la unió i l'ajut, jo crec que va ser un tema supermaco i que justifica molt aquest asociacionisme. Pues hay empresas con centenarias, ¿de acuerdo? Están pasando por lo mismo que tú, pues te hace pensar, oye, pues a lo mejor esto pasará, ¿no? Y así ha sido. Sí, jo penso que seguim amb aquest sentiment de que som una família, no? És a dir, que som un equip, no? Jo et dic una cosa, quan a vegades tens orgull d'una pertinença, això jo crec que és el que tots volem aconseguir, no? Només que tu miris la llista d'empreses que ha dintre Comertia ja et diu alguna cosa, no, això? Són exemples de país, d'empreses del nostre país, no? Es respira que som empreses familiars, que són del territori. Jo tinc molt gravat el dia que el meu germà em va dir ens has blocat una associació que és Comertia, l'hem d'atendre. Vaig trobar totes les nostres inquietuds, problemàtiques que teníem en aquell moment, escoltades, enteses. Ens hem sentit des del principi molt recolzats, ens han rebut amb els braços oberts i ja et dic, per nosaltres ha sigut un pas important i que ens ha fet, ja et dic, millorar i veure el nostre negoci d'una altra manera. Hi ha una cosa que és molt important, crec, per mi, és que he conegut a molta gent i això, vulguis o no, aquesta relació humana és molt important. Quasi és tan important com el negoci. I una cosa molt important que no hem dit, que ens ho passem molt bé. Vull dir, jo crec que això sí que s'ha de dir avui.
O sigui, és una gran família amb unes grans persones. Jo he tingut el privilegi de poder fer els precomerties, els viatges a San Francisco, a Seül i així, i ha sigut en aquells moments més distesos on ens hem conegut entre tots i hem pogut compartir de manera més distesa, més afable i així, totes les experiències que hem tingut a nivell professional. No? Vas més enllà de la simple relació professional, no? Vas i trobes relacions personals. Al final, Comertia per mi són moments. Poder conèixer la vessant personal, persones tan properes, tan humils. Quan vaig entrar a Comertia vaig dir, jo tinc 3 fills i un munt de socis, uns quants socis, no? Per tant, per mi Comertia ha estat... és una escola contínua. Jo tinc la sort d'assistir a totes les reunions. Sempre estàs aprenent, sempre. No estem acostumats en aquest món, desgraciadament, a que la gent anem regalant coneixements i anem regalant, en aquest sentit, admiració i que als altres els hi vagi bé. I el comú en totes les nostres companyies és que tots ens alegrem i tots volem el millor pels altres. Ha sigut part de la meva vida. Quan es va crear Comertia, hi havia un conjunt d'empresaris que el creen, que eren joves. Al principi em feien molt cas, ara em fan un cas relatiu. I ara imagina't que ja han passat 20 anys. Aquells nois que eren jovenets, ara ja no ho són. Ara ja són gent amb molta experiència i molt experimentada, que ha patit bastant. Per mi el repte és conservar l'essència, sense cap mena de dubte. Si aquella il·lusió, aquella complicitat, aquella manera d'actuar que hi havia hagut ha de continuar sent-hi i ha d'existir-hi sempre. És com un fill per nosaltres. És molt més avorrible sol, i anar acompanyat és molt millor. Això t'ho ofereix Comertia. I a més, qui ens havia de dir? Perquè deien que a partir d'una edat ja no es fan amistats. Doncs jo puc rebatre-ho això. A partir d'una edat es fan amistats. Comertia, t'estimem, moltes felicitats i pels propers 20 anys. Ei, comertians, canya, Canya, foteu-li canya, sisplau. Sisplau, foteu-li canya. Què et sembla? Estupendo. Per molts anys, Comertia, han passat 20 anys i esperem que en facis molts de més. Per molts anys i que puguem estar molts més anys junts i que puguem celebrar els 30, els 40 i els 50. Moltes felicitats, Comertia. 20 anys de Comertia, 20.000 gràcies. Felicitats, ànims i energia, que ja la tenim. Moltes felicitats i que en siguin més de 20 i 20 i 20. Continuem, i 20 anys més, i endavant, i som-hi, i fem coses. Sembla creir que això es va començar, però ja portem 20 anys i en queden molts per endavant. Felicitats, Comertia, per moltíssims anys més d'èxits. Per molts més anys. Felicitats. Jo agafaria unes bengales, les encendria i moltes felicitats. Moltes felicitats. Per molts anys més. Jo voldria felicitar a tota la família Comertia i dir-los que els estimo moltíssim i que vull que això duri infinitament. Moltes gràcies i seguim endavant. Moltes felicitats. Moltíssimes felicitats, una gran feina feta amb aquests últims 20 anys, seguim així pel futur. Ara no sé quants som ja, Eli. Quan? 61, doncs tots 61 felicitats per poder seguir tirant endavant i veure si podem anar creixent. Moltes gràcies a tots. Visca Comertia, visca les nostres empreses i visca les nostres famílies.